camins sense condicionar i un camp de futbol abandonat. Això canviarà en els propers anys. L'Ajuntament té previst posar al dia els entorns de la Masia de Can Soler, seu de l'Escola d'Arts Floral de Catalunya, per millorar la connexió de la ciutat amb la Serra de Collserola. Pels veïns i les entitats que participen en el projecte, preservar el caràcter rural de l'espai és un requisit fonamental. També volen que es reubiqui l'aparcament de vehicles, que es reservi un espai per als joves o que s'instal·li un sistema per recollir les aigües que provenen de la muntanya. Recuperar antics camins que teníem, recuperar en part l'ús agrícola que tenia la Masia durant tota la seva història i aprofitament de l'aigua que ara doncs, es perd. La remodelació dels entorns de Can Soler és el projecte motor del Pla de Barris per a Sant Genís dels Agudells. Es desenvoluparà a poc a partir de petits projectes que aniran, això sí, tots en el mateix sentit. No és una única actuació, no? La potència de tot això és que seran moltes actuacions juntes que donaran vida a un espai, no? Que és de contacte entre Collserola, no? I el barri de Sant Genís. De moment, la propera reunió amb els veïns serà el mes d'abril.